Ei, hola, amics d'Escena. Veniu que us ensenyo l'escenografia d'incendis. El Romer ha estat gairebé durant 2 mesos en flames, amb uns incendis que no deixen ningú indiferent. La tragèdia, l'èpica i l'emoció es respira sobre la sorra, sempre present als muntatges de la Perla 29, que ara s'ha traslladat al carrer Hospital. I avui volem conèixer a fons la guspira que ha fet d'aquest muntatge un dels més destacats de la temporada. Aquests incendis és una obra d'un autor libanès-francès exiliat al Canadà amb la guerra del Líban, als 7 anys, que havia viscut allà algunes vivències i al cap d'un temps comença a descobrir algunes coses de la guerra del seu país que ell mateix no sabia. Li agafa una sensació d'indignació. Tot això ell ho posa en una obra que es diu Incendis. Ara es pensa que em commourà amb la seva merda de llibreta. Apareixen en la primera escena un notari llegint el testament de Nawal Marwan, que és una dona que ha mort fa molt poc, que deixa una carta als seus 2 fills bessons. Ell és boxejador, ella és matemàtica, i els hi diu, entre altres coses, que l'enterrin d'una manera molt particular, i entre les coses més fonamentals és busqueu el vostre pare i el vostre germà, cosa que els 2 fills ignoren absolutament. Que diguin el que vulguin, que no vaig plorar quan va morir la meva mare, molt bé. Jo diré que no era la meva mare, que no era res, ans la soa. Les coses li passen al pobre Simone, està completament desbordat, en realitat des del principi de la funció, en què es caga en sa mare i en Déu, amb tota la contundència que pot, però el que li està passant en realitat és que voldria que l'estimés molt la seva mare, segurament. No? Li passen moltes coses i fa un viatge molt, molt, molt gros, sí. I trobo que és un punt de partida que és de thriller, que és de Deep Ray, comença el Deep Ray contemporani, no? Jo trobo que és la combinació perfecta per tot això, no? Com podeu comprovar, el Romer ha canviat molt. Sempre normalment es fa el teatre a l'italiana, és a dir, a dalt de l'escenari, i per aquest espectacle tan especial s'ha decidit fer l'espai al mig. Estem sobre el que és l'escenari, tal i com l'entenem en aquesta obra, però oficialment això no és l'escenari. Si donem la volta, si veiem tota la sala tal com és, ens adonaríem que estem ara mateix posats on normalment hi ha la platera. O sigui, normalment el públic està sentat aquí. Aquest és una experiència molt bonica i en l'altre és una experiència molt tremenda. Les dues coses són, estèticament, des d'aquí potser és més fi perquè tens el Romea de fondo i era més impactant perquè tens el Romea de cul, diguéssim. No? I que sempre cantava en el moment oportú. I si em voleu acompanyar, anirem cap als camerinos. Veureu per on passem nosaltres. Saltaríem per aquí, a veure si ho saps fer-ho tu. Molt bé, doncs una vegada hem fet aquest tall i hem pogut venir aquí, doncs per aquí accedim als camerinos. I aquí està la gent parlant de tonteries normalment, no diuen gaires coses interessants. I aquí estan. Anem a fer una mica el berenar. Hola, bona tarda. Com va això? No, és que jo tinc els meus rituals i quan arribo haig de fer el meu ritual, sobretot de cara a la concentració, no? Perquè si no surts fred, no?, a l'espectacle, i l'important és sortir amb tota la consciència de que ho has de fer bé, no? I això em dona moltes forces. Jean Marwan i Simone Marwan. És un personatge molt ben posat per part de l'autor, perquè jo crec que és una mica de Deus Ex Machina, és una persona que és la que engega el motor, i a vegades has de pensar fins a quin punt aquest home no sap més del que diu, no? Del testament de l'Anna Gual i de la vida de l'Anna Gual. Vull dir que sembla que estira els nanos no només per intuïció, sinó perquè té un cert coneixement del que aniran a buscar. Té molt clar l'objectiu que persegueix, que és que els fills acabin descobrint la veritat. 5 minutets i... Què està passant aquí? Aquí ens estan demanant un tema. Va, una del Serrat. Una del Serrat. La nit és morta i jo avui no arribo pas. Queda't amb ell. Tots els actors han estat i han sapigut transmetre el que l'obra en si amb un llibre podries copsar. M'ha encantat tots, perquè treballen fantàsticament. És de molt llarga durada, manté l'atenció tota l'estona
i fan un treball extraordinari, al meu entendre. Ara estem a la taula, una de les taules on hi ha el que nosaltres en diem l'autilleria. Unes cartes que, de fet, al final acaben sent un element molt important en aquesta obra, són una miqueta les protagonistes del desenllaç final. Ells obren els sobres, les llegeixen i s'acaba la funció així, o sigui que són cartes importants. En més d'un assaig ens ha passat, o m'ha passat a mi, que he posat la carta equivocada i hòstia, no? Un daltabaix, està clar. El moment cartes és un gran moment autor, no? Que ho llegeixes al paper i dius, i ara el tio, després de 3 hores d'espectacle, no? Hòstia, ara haurem d'escoltar el contingut d'aquestes cartes i les llegim. És molt shakespearià, trobo, no? El recurs aquest a la carta que resol alguna cosa, que desvetlla alguna cosa, i la carta és la paraula, i això té a veure amb el discurs de l'obra, jo crec, no? Les meves paraules voldria enfonsar-les en el seu cor de butxí. Faig 3 personatges femenins, la mare de la protagonista, l'àvia i l'amiga. La mare és allà on comença la tragèdia perquè li diu no pots tenir aquest fill. L'àvia és la que li fa el gran consell, que és aprèn a llegir, aprèn a escriure, aprèn. I l'amiga és la gran companya de viatge per trobar el seu fill. Cada home que les portava l'hem matat cos a cos, mirant-lo als ulls. Jo faig l'esperit de la Nawal. Jo m'atreviria a dir que la cicatrius és una metàfora del que ha patit la Nawal. Un dels grans missatges d'aquesta obra que és que el món femení se l'ha de tenir present. Parla de la necessitat de les dones d'aprendre, d'escriure, de llegir, de trencar la ràbia entre dones, entre mares i àvies i filles, i parla de voler saber qui és un, i voler saber qui és un ha d'anar a vegades als seus orígens. Hi ha la Nawal, que va marxar amb la Sauda, però això és una llegenda. No m'ha semblat gens avorrida i trobo que la Clara Segura ho fa molt bé, realment, i és al·lucinant com transmet tanta emoció i la veritat és que trobo que ho fa molt, molt bé. I quan de cop veus que jo, l'altre, el d'aquí dalt, el de baix, el de no sé què, els hi ha passat alguna cosa, han fet un viatge com el que has fet tu, de cop sents la col·lectivitat i això és la catarsi. Llavors és quan dius, hòstia, que bé viure-ho junts i no viure-ho sola, mirant a casa, a la tele, no? És la millor obra que he vist en la meva vida, és increïble. Vull dir, mai una obra m'havia fet sentir això i res, no tinc paraules.